as you can. As much as you with can. Touch all paper. A little bit more. Okay, perfect. It's okay. It's hard work. From that side. Okay. When they finish. Yo llevo uno, ¿no? Sí. Okay. El Futbol Club Barcelona és un club fantàstic. Serà molt especial portar la samarreta del Barça. És un somni. Naturalment, he vist jugar el primer equip masculí moltes vegades. Conec la llarga història del Barça. Només he vist una mica dels partits de les noies, però en tinc moltes ganes. M'ha agradat el tipus de joc, el joc de possessió, el joc tàctic. Tinc ganes de jugar aquest joc.